En les vostres mans està la capacitat de poder transformar el món i sobretot de poder construir una societat més justa, més igualitària i amb més oportunitats. Com vos dic, per nosaltres els joves sou molt importants. També amb un conveni financer per 250.000 euros a l'any. A més, també tenim el cas de Remax, que és una empresa que col·labora amb l'escolarització il·legal a Jordània. L'UIT se va comprometre per ser un màxim òrgan del govern a Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Com vos deia, els joves